Avui hem fet un pas per treballar moltes coses juntes, que és el lanç, el cim en el cercle, d'acord? Aquest pas marca una parada amb una figura en la qual estem rodant. Per tant, el líder ha de controlar molt bé les energies per no accelerar massa la follower i marcar molt bé el punt que pararà. El lanç, el 5, és això. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1. Aquí el líder el que fa, quan estem aquí en la posició de 3 i 4, jo avanço cap al forat, una mica, no em separo massa i baixo una mica, per tant és 5, 6, 7 i 8. Aquí jo mantinc la mà de la Mercè agafada, però normalment tendeixo més a deixar-la. 5, 6, 7 i 8. I la follower ha de mantenir-se amb equilibri amb el líder l'ajuda una mica. Sí, però manteniu el pes a l'esquerra i anar tornant amb el dret. La cama de la Mercè, el lanç, segueix una mica la rotació que té la figura. Fixeu-vos, 1, 2, aquí l'obro i ella fa el lanç. Com ho sap ella que faig un lanç? Perquè jo, en el 4, pujo una mica i baixo. D'acord? Això ajuda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I 1. I aquí és molt important per poder arrencar que el líder recordi que el pes li queda a davant. 1, 2, 3, 4, 5, i no el pes aquí, per poder fer el rock step. I a partir d'aquí, un back to front o un swing out. I ja està. Dels xigous. Perdó. Sí, hem fet els xigous obert per no augmentar les tensions. Exacte. La setmana passada fèiem això. I avui hem dit, donem-li més energia i deixem que la follower marxi. Aquí és important no perdre el braç, no fer això, perquè aquí ens fem mal i tot queda molt dur, però tampoc fer això. La follower ha de poder marxar, d'acord? Tant com vulguem, podem fer-la baixar molt, d'acord? I aquí, el mateix de la setmana passada, tensió, relaxació, tensió, molla. Ja està.